de literatura, es un llibre de literatura de no ficció, és un reportatge sí, literari. Evidentment. Home, és que si fera ficció de Mònica Oltra estaria mentint, no? És a dir, jo intento fer un retrat de Mònica Oltra a través de les seves paraules, a través de les meues, a través de fets, intento descontextualitzar-la, intento donar a conèixer la cara que no es coneix de Mònica, no? Jo crec que tot allò que la gent som una mica xafarders volem saber dels famosos, no? Però no puc dir-ho perquè evidentment si ho dic ja jo mateix ja estic descobrint-la, no? Descobrim a la Mònica advocada, la Mònica política, la Mònica mare. Sí. La Mònica ludòpata. Ludòpata també? Sí, sí. Això m'ho ha d'explicar ella de seguida quan entre. Abans que entre Mònica Oltra, vull preguntar-te per què l'has triat a ella i no a una altra. Bueno, des de fora jo no, abans de fer el llibre jo no la coneixia, només que de dos o tres encontres pot ser que havíem tingut per qüestions de compromís, de polítiques, havíem parlat una miqueta només, però des de fora jo observava que amb el respecte a altres partits s'havia convertit en l'única oposició al Partit Popular, no? Eixa empenta, eixa cosa i tal, i a mi em va cridar l'atenció això, no? Generalment els polítics són bastant avorrits, generalment, no? Tu llegis un llibre sobre polítics i això, són bastant avorrits, però jo crec que ella me donava més, per la meva intuïció em deia que ella me donaria més paper literari, que de fet mai l'havia fixat en polítics per fer-los una... Perquè no es tracta d'una biografia, tampoc és una entrevista, és que hi ha de tot, no hi ha un gènere definit, que és el que a mi m'agrada, no? N'hi ha tres o quatre gèneres mesclats ahir, no? Però en definitiva el que es tractava és de donar a conèixer a Mònica, però més de... Ella ja és coneguda, però hi ha coses que no és coneguda, però sobretot era donar-me a conèixer-la a mi també, no? I a més era un repte perquè era un tipus de llibre que jo no havia fet mai tampoc. I ara que la coneixes més, com la definiries? Doncs la segona part que la faça un altre, és la broma, és la broma, eh? No, és que té molt de caràcter. Anem a saludar-la. La protagonista de Caminaràs entre elefants.